Iridia, bona tarda. Hola, bona tarda. Em dic Albert Duixam, soc de Marea Blava, amb un col·lectiu vinculat als centres penitenciaris. Ens agradaria veure si poguéssim parlar amb algú de vostès, estem fent un documental sobre el tancament de la Model. La directa, bon dia. Hola, bon dia. Soc Bon dia. l'Albert Duixam, soc del col·lectiu Marea Blava i estem fent un documental sobre el tancament de la Model. Era per saber si l'havíeu rebut. Sí, l'hem rebut. Sí. L'hem rebut, però encara no t'hem contestat perquè no... Bon dia. Hola, bon dia. Què hi ha? El Francesc Camproví? No hi és ara mateix, encara no ha arribat. Vale, bueno, soc a Està fent una gestió al banc. Molt bé. Bueno, de què vols dir? D'aquí mitja hora potser el puc trobar. Sí, però va d'aquí mitja hora, jo crec que ja hi serà. Vale, molt bé. Soc l'Albert Maria. Gràcies,